El concert és a punt de començar. Demanem que desconnectin els seus aparells mòbils. Intentin no jugar durant el transcurs del concert a Candy Crush. Genera addicció. Amb tots vostès, el senyor pianista. Avui el senyor pianista, juntament amb una soprano, ens interpretaran un llarg i carregós repertori de música clàssica. Demanem disculpes per avançat. En primer lloc, ens interpretarà Bach. Johann Sebastian Bach, organista i compositor alemany. La seva fecunda obra es considera el cim de la música barroca i una de les màximes expressions de la música universal, no tan sols per la seva profunditat intel·lectual, la seva perfecció tècnica i la seva bellesa artística, sinó també per la síntesi dels diversos estils de la seva època, del passat. Endavant, senyor pianista.
de la tinta pel meu rostre. O si no, un vermell virginal. Ai, m'encendria cada galta per les coses que tu m'has sentit dir. Ui, si jo pogués restar correcta. Si jo pogués esborrar les paraules que he parlat. Més fora compliments. Que tu m'estimes? Jo sé que tu em contestaràs que sí, i et creuré la paraula, que tu podries jurar-m'ho i jurar en fals, Que dels perjuris d'amor diuen que Júpiter somriu. Gentil Romeo, si és que tu m'estimes, reclama-ho fidelment. Com? No. Si tu penses que massa d'hora m'has tingut vençuda, jo seré dolenta i aspra i diré no. No, només pel gust que tu em festegis, que altrament per res del món ho fora, que en realitat és que jo em sento massa enamorada i per això pots pensar que pels meus aires sóc frívola i lleugera, però creu-me que em tindràs més fidel que aquelles altres més vives a mostrar-se reservades. Confesso que ho havia d'ésser més, però t'has atrapat desprevinguda la meva passió. No, perdona'm, que què? Que ara tens dubtes? Dubtes? Però quins dubtes? Que què? És que no t'escolto bé. Que què? És que... S'ha tallat. Senyor pianista. Sí? Té dubtes. Dubte! Senyor pianista, he de resoldre un dubte, perquè jo no puc viure amb un dubte. Podria tocar-me alguna cosa que sigui així molt romàntica i ensucrada, amb molt de sucre. M'estima. No m'estima. M'estima. M'estima, sí, m'estima. Fora! M'estima? Oi? Perdoni, senyoreta. Sí. Diu, què fa vostè aquí? Aquí? Sí, és que no sé si s'ha donat compte, però estic fent un concert. Sí que me n'he donat, sí, Jo també. Jo també. Perdoni, senyoreta, una coseta. És que estic esperant una soprano internacional molt bona que l'he d'acompanyar. Sí, és que no l'han avisat? Avisat de què? És que no l'han trucat? No. És que no li han dit res? No m'han dit res, no.
perquè la soprano internacional, doncs, li han sortit com uns retortijones. No pot venir. És una broma això, no, suposo? No, jo no, a mi no m'agraden les bromes, jo soc molt sèria, jo soc... Ai, soc la Flor, encantada, enchanté, ai... Soc la substituta, la cantant. Ai. Vinc a fer el concert amb un gran pianista. Sí. M'han dit el Òscar Mestre. Sí, jo mateix, sí. Pianista internacional. Igual. Sí. Òscar... Conegut als 8 continents del món. 8 continents del Sí. món, uau. Sí. Doncs jo soc la Flor. Bueno, comencem? Bueno, anem a veure, va. Sí. Repassem una mica repertori. A veure, comencem. Un moment. Sí, el tinc aquí, Vull dir que he portat... El repertori que teníem previst per avui era Per avui, a veure. Rossini, El Barbero de Sevilla. No, aquest no el tinc, no. Aquest no. A veure, Amadeus Mozart, La flauta màgica. Ui, la flauta no la toco gaire bé, La flauta... Sí, així, la flauta... No, millor una altra. Puccini, Puccini era un titella, oi? Era aquell que li creixia el nas, que sí? Puccini. No, tampoc Puccini no... Puccini... No a veure, no. Verdi, potser? La Traviata de Verdi. Aquest... Espera, que em sona. Aquest... Un moment, perquè jo tenia... Per aquí... Un moment, és aquesta? Sí, correcte. Perfecte. Perfecte. Espera, que me la sé, Preparada. Estic escalfant la veu. Ja. Brindem lliurement de la copa de vi, que tot brilla amb tanta bellesa. Brindem i ja l'hora aviat passarà, embriagada amb tant de delit. Brindem abans de trastocar-nos amb el dolç engany de l'amor. Vigila que els seus bonics ulls no t'atravessin el cor. Beguem del vi boig i fugaç de l'amor per així fer més vius els petons. Brindem, compartim tots plegats el moment d'alegria, omplim tots les copes, que tot en el món és ben boig i només podem gaudir del plaer. Brindem per la
l'amor que ens devora, que ve i se'n va com el vent, una flor que t'enamora i mor al cap d'un moment. Brindem, alcem tots la copa de vi i gaudim, sí, gaudim del present. Vols deixar just el dia d'avui en el meu primer dia de feina, després de 7 anys que faig cua a l'atur, mai em dius que no tenim futur. Per què tu em vols deixar? Per què ja no ho tens clar? Per què tot s'ha acabat? Per què? Sé o no sé? Aquesta és la qüestió. Morir. No. Dormir. Potser somniar, això, somniar. Perquè si no, qui ho podria aguantar, això? Les fuetades i les burles d'aquest temps, l'insult de l'opressor, l'ultratge del superb, la lentitud de la justícia, la insolència dels càrrecs, tot el dolor i el menyspreu de l'amor. Si pogués un mateix donar-se el cop de gràcia amb un simple punyal. Qui podria aguantar llavors una vida de penes i treballs si no fos per la por d'alguna cosa més enllà de la mort, no? Llavors, la consciència ens fa covards, a tots. Però jo no sóc una covarda, no. Jo sóc la flor. Jo sóc molt valenta. Senyor pianista Òscar Mestre igual? Toqui alguna cosa que sigui així amb imperatiu urgent.
No respira. Què fa? Senyoreta, es pot saber què ha fet? Ui, sí. A veure, se'n recorda on som o no? Tenim el públic. Ai, sí. Estem al mig d'un concert. Un concert, sí. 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 Ha sigut com un desvarío, perquè sap què passa, senyor pianista? No ho acabo d'entendre gaire, ho sento. Doncs la nostra relació ha sigut molt intensa, molt especial. Sí. Com li explico? Li explicaré en 3 dimensions. El piano. Tècnic, una mica de música. Amors d'estiu tan excitants, Amors d'estiu venen i van. la noia estava boja per mi. Aquell noi era tan divertit. Nits d'estiu que van passant, però on són aquelles nits? Digue-m'ho, no et facis de pregar. Digue-m'ho, no m'amaguis detalls. Ell era allà, voletejant. Va venir jo tremolant. La vaig salvar, s'estava ofegant. Era el més fort, ho veia tothom. Un sol d'estiu va fer aquell encís, però on són aquelles nits? Digue-m'ho, no et facis de pregar. Digue-m'ho, no m'amaguis detall. Els dos vam passar-ho molt bé. Passejant, venent i rient, Vam quedar sota del moll. fins a les 10, sempre al mateix lloc. Amors d'estiu no són decisius, però on són aquelles nits? Digue-m'ho, no et facis de pregar. Digue-m'ho, no m'amaguis detalls. Era tendre agafar-me la mà. Va ser molt tendre, tots dos abraçats. Quin noiet, 18 anyets. Quin bombó, tu ja m'entens. Un sol d'estiu va fer aquell encís, però on són aquelles nits? Digue-m'ho, no et facis de pregar. Digue-m'ho, no m'amaguis detalls. Li ha agradat? M'he emocionat i tot, ha sigut molt bonic, això. Emocionat. Sí, és molt bonic, m'ha agradat molt. L'amor, Sí. l'amor és bonic. Sí, és molt bonic. Sí. Sap què? Ara que no ens sent ningú, no? Bueno, poca gent ens sent, sí. S'han secret, Sí. secret. Jo em vaig enamorar una vegada. Ai, que bonic, eh? Sí, Una vegada només una? sí, una vegada.
Una et prou? Sí, clar, una vegada. Només una vegada? Clar, que només t'enamores una vegada, no? A la vida. Bueno, depèn, Vull dir, jo, No. a veure, jo sóc una mica enamoradissa, Vull dir que aquesta història ha sigut molt per mi, no? Però vull dir que abans d'aquesta n'hi havia unes... Bueno, no sé, unes quantes. En sèrio? Bueno, sí. Ah, Sí. doncs jo una vegada. Ah, Sí, doncs sí. que no li agraden els canvis. Per què ho diu? No ho sé. No, jo sempre vesteixo així, que és... No sé, m'agrada molt amb el meu smoking, Ah, que no estic guapo. Que li passa alguna cosa? sí, Que sí, que li passa alguna cosa? que sí que està guapo. Ah, gràcies. Canviem de tema. Vostè sempre ha volgut ser pianista. Clar, saps què és que... Ja sé que jo sóc un gran pianista, Un gran, internacional. Em molt coneixen gran. als 8 continents, ja no sé quants n'hi ha. No sé quants n'hi ha. Sí, molts. Però és que el meu pare era un famós pianista que també el coneixien... Bueno, algun continent menys, però també el coneixien a molt, sí. De veritat? Sí. Uau. I el meu avi? El seu avi. Ui, també era un gran pianista. De veritat? Sí. Uau. I el besavi? No m'ho digui, que ho sé. Digui. El besavi també era pianista. No, construïa pianos. Ah, Sí. construïa pianos. Construïa pianos, sí. Uau. Sí, és que tenim una tradició familiar amb el piano. Sí, Ens acompanya des de fa... molt de temps. Molt, Sí. Molt, però vostè... No li hagués agradat ser, no sé, una altra cosa, no sé, astronauta... Astronauta, ui, no. Futbolista... No, que porten aquests pantalons curts, no m'agrada. Cirurgià... Cirurgià amb bata blanca, no. Sempre pianista. Bueno, miri, hi ha una cosa que m'hagués agradat. Passa que, clar, és que a casa meva no em van deixar. Ah, no? No, perquè clar, és que a casa havia de tocar el piano. Encara estem en secret, Sí? explico. Vale. Que a mi m'agraden molt els Miri. secrets. Jo sempre he volgut ser mariachi! Per què posa aquesta cara? Mariachi? Sí, tocar l'acordió. M'agrada molt. Ah, tocar la... És que havia entès una altra cosa. Sí, mariachi, tocar l'acordió i tocar ranxera. Mariachi. Sí. A tocar ranxeres. Sí. És que jo havia entès una altra cosa, saps? No vull dir que mariachi... No, perdó, ja no... Sí, és que... Ui, doncs no passa res, encara està a temps. Vull dir que és Vol vostè dir? jove, Vull dir, és Vol gran dir? pianista jove. Només que hauria de canviar alguna coseta, perquè... No sé, aquest traje de pingüino, pues no... Per fer mariachi... Vol dir que no? No, jo posaria una miqueta més de color, Més? Una miqueta... Un moment, treguis la jaqueta. Sí? Treguis, un moment, que sempre tinc alguna cosa aquí per aquí. A veure, tinc aquí... Sí. Està. Què li sembla? Uau! És per la mariachi. A veure, és l'alfombra de casa, però bueno, la podem fer així. Què li sembla? Mira, i té una flor com jo. Espera, això. Ja, ho tinc. Un barret! Un barret. M'està quedant Però- vostè, però m'està pot ser- quedant una obra genial. Soc un artista. Perdó. No! La meva inspiració és... Necessita temps, M'està quedant vostè... Espera, Falta alguna cosa... Ja, Ja ho tinc, espera. Ja ho tinc. Què li sembla? Uau! Que sí? Que bonic! Que sí? I això porta al bolso, vostè? Posi una mica aquí, a veure que el vegi bé. El bolso? Sí, és que tinc... Sí. Jo soc una persona de recursos. És que sóc un artista, Sóc un artista... Ara sí que m'ha quedat bé. Provi una miqueta, a veure...
no està malament, no està malament, A veure, pot posar cara de mexicano. Ai, què et sembla si convidem a tothom a cantar el mariachi? I tant! Amb tu. Bueno, no, que cantin ells. Jo toco, Tu toques, és que jo no, aquesta no la tinc, No? No, però que cantin. Que cantin. Va, canteu, Vinga, va. canteu. Pam, Som-hi! maestro. li ha anat molt bé, En sèrio? Sí. Uau! És que els canvis són poderosos. No ho hagués dit mai. No, jo no li estic dient que canviï el seu amor, perquè és el seu amor, és el seu amor. Clar. Però la veritat és que jo de cada amor que he tingut he après alguna cosa. En sèrio? Sí. Me'n recordo del meu primer amor. Sí? Vaig aprendre tant d'ell. Vol que li presenti? Me'l pot presentar ara? Sí! I aquí? El porto sempre a la bossa. Sí, espera. En sèrio? Quina... Espera, ai senyor. Miri, aquí està. És el Juanito. Ui. El que passa que no vam acabar molt bé. No. Contigo aprendí que existen nuevas y mejores emociones. Contigo aprendí a conocer un mundo nuevo de ilusiones. Aprendí que la semana tiene más de 7 días, que son mayores mis contadas alegrías, y a ser dichosa yo contigo lo aprendí. Aprendí a ver la luz del otro lado de la luna. Contigo aprendí que tu presencia no la cambio por ninguna.
Aprendí que puede un beso ser más dulce y más profundo, que puedo irme mañana mismo de este mundo. Las cosas buenas ya contigo las viví y contigo aprendí que yo nací el día en que te conocí. Sí, li haig de demanar perdó. És que no puc seguir amb el concert. És que no serveixo. Jo no serveixo per això. No serveixo per cantar, no serveixo per res, no serveixo per estimar, no serveixo... Només sap per què serveixo. Sap per què? Per fer cua a l'atur. Això ho faig molt bé. Em quedo allà quieteta guardant el meu torn. Així que me voy con la música a otra parte. Senyoreta, sisplau, no se'n vagi. Ah, no? No se'n vagi, sisplau. És que m'agrada... És que li vull proposar una cosa a mi. Fa una mica vergonya, però... Que voldria fer un grup amb mi, els dos junts. Un grup, però... Un duo, que es diu, sí. Però que no ho ha vist, que ha sigut un desastre, que ho hem intentat i ha sigut fatal. De boleros i de cançons mexicanes, mariachi, de boleros, a mi els ranxera... A mi els boleros m'atreuen de dintre, lo millor que tinc. Ai, les ranxeres estes també, però no les conec, però segur. Ai, de veritat. Sé que... Mira, li dic de tot cor, és que no se'n tinc el cor. Ah, un moment. Que per això no hi ha problema, jo en tinc un de substitut per vostè. Doncs miri, li dic de tot cor. Ai, m'ha semblat sentir I love you? Sí. El seu Ha cor? sentit bé, sí. El seu cor diu I love you, Sí. Sí, doncs sí, Què li li he de sembla, dir que això? sí, que fem el grup aquest de rianxeires I sap què? i boleros I podem viatjar pels 8 continents. pels 8 continents. Cantant. I tocant. Ens podem saltar aquell que fa tant de fred? Va, a 7 continents. Sí, 7 continents. 7 continents. I li podem posar de nom... De nom! De nom... La Bamba! La Bamba! La Bamba! La Bamba! La Bamba! ¡Ándele, manito! Para bailar